per primera vegada al País Valencià s'ha produït, després de més de 20 anys del PP, un canvi primer social que s'ha expressat electoralment en un canvi polític. Hi ha una majoria social favorable a continuar i mantenint aquest canvi. Hi ha possibilitats d'eixamplar la base social, no només per a consolidar-lo, sinó per a eixamplar-lo. I per tant es tracta de treballar bé en aquesta direcció. La cultura és necessària, absolutament necessària, però sobretot el que cal és una estratègia política que permeta afiançar i consolidar marcs mentals i valors socials hegemònics que siguin progressistes, que siguin estrictament valencians, d'obediència valenciana, que siguin respectuosos amb la llengua i que, sobretot, ens miren als valencians des de la perspectiva dels nostres interessos. Per tant, es tracta d'estratègia política, de creació de marcs mentals i de creació de valors socials dominants. Fa falta molt crear teixit associatiu. L'associacionisme valencià, en termes comparatius respecte al que és el normal en Europa, és un nivell molt baix i per tant això s'ha de fomentar. S'ha de fomentar el compromís de la ciutadania amb allò que es diu el bé comú, i l'associacionisme en definitiva consisteix en això, en que la gent s'ajunte per a treballar o participar en l'àmbit que més a gust estiga. I també hi ha polítiques possibles de foment de l'associacionisme, per tal de que les associacions existents puguen enfortir-se i per tal que puguen eixir associacions noves. Per tant, ahir també hi ha una línia de treball importantíssima per a consolidar i eixamplar la base social del canvi. En el cas del País Valencià, durant molts anys han estat valors socials dominants la permissivitat amb la corrupció, la falta d'interès per l'economia productiva i en canvi per una economia de baix rendiment i de turisme de baixa qualitat, o per exemple ha estat també un valor dominant el menyspreu de la llengua i de la cultura pròpies. I per a canviar aquests valors, evidentment la institució, el govern, l'administració és important, però també és molt important el treball des de la base, i el treball des de la base des del punt de vista de crear complicitats, de crear necessitats, de crear reivindicacions, de crear, diguem-ne, mirades, és a dir, per exemple, entendre que la contraposició fonamental està entre el poble valencià i el govern espanyol, que és la contraposició que ens marca la discriminació que patim, i per tant hem de treballar en aquesta línia de fer entendre de manera molt simple a la major part de la població que la contraposició fonamental del poble valencià és amb el govern espanyol i amb les polítiques discriminatòries del govern espanyol respecte al poble valencià.